Doncs això és el vímet amb el que farem els cistells, que és un arbre, és un arbust, de fet, Si no el podés cada any, es convertiria en un salze. I és el vímet que sempre hem dit del país. I la millor hora per tallar els vímets era la lluna vella de febrer. Ara, abans de lligar-los, els capçarem i farem el feix. I podem anar-hi. De fet, no em ve pas de família ni res, El que pretenia era buscar una feina que em deixés governar bastant la meva vida, que no em sotmetés a un horari i a una feina que no m'agradés. Vaig pensar que la cistelleria podia ser-ho i ho vaig provar. Tampoc sabia si m'agradaria, però ho vaig provar-ho i m'hi vaig quedar enganxat. De fet, encara crec que n'estic aprenent, però sí, no és fàcil. Doncs aquí tinc el dipòsit d'aigua, que hi poso els vímets a estovar. S'han d'estar 15 dies amb aigua. Els escorrerem una mica perquè siguin ben flexibles i ben tous per poder-los treballar. I els vaig triant amb unes 4 mides, perquè a l'hora de fer la cistella necessites vímets de diferents mides per fer diferents coses de la cistella. Ningú em volia ensenyar. No sé si els hi feia por la competència o què, no? Més aviat m'engegaven. Fins que al final vaig trobar en Pere Boixeda de Sant Julià, que sí, que va dir que me n'ensenyaria a les tardes, i anava jo 2 tardes a la setmana i va començar a ensenyar. De fet, en Pere em va ensenyar a fer un cove i un cistell. Jo em considero autodidacta i el que vaig fer a partir d'aquest principi, que és ben bé el més bàsic i el principi, va ser començar de voltar a veure aquí on podia aprendre més coses. I en un viatge a França vaig veure que hi havia cistellers que feien elements amb vímet viu. Vímet viu és que quan el talles, com hem vist al principi, el plantes i viu, i amb això pots crear una estructura o una escultura. Els últims anys, utilitzant aquestes tècniques de cistelleria, he fet, diguem-ne, land art o obres ja més creatives que ja no són ben bé durs, sinó que són ornamentals. Doncs començarem de fer el cistell i començarem per la rodanxa. Perquè la rodanxa tingui el mateix gruix. Hem donat la volta fins que s'acaba el vímet. I ara la lligarem i li donarem la forma que ja tindrà el cul de la cistella. Per la punta del vímet. Tenim la rodanxa.
el primer que vaig fer va ser intentar-me o adaptar-me a les necessitats noves i a vegades faig servir una expressió que diu que com haig de continuar fent coves grans si la gent viu en pisos petits. No puc fer coses grosses quan la gent les farà servir en pisos petits, no? I el que em sembla que he anat fent és anar adaptant aquest ofici a les noves necessitats i el que passa actualment. Ara anem per omplir la rodanxa. 4 vímets, també capiculats. I els primers que hi posarem seran els de la nansa, que aquests seran els que després vestiran la nansa. Hem fet una lligada al mig de la rodanxa, que és sempre al mig de la cistella, i això no s'ha de perdre, perquè si no la cistella queda descompensada. I com que s'ha d'acabar d'omplir, l'omplirem amb 2 trossos més gruixuts. I aquí hi afegirem 2 vímets més. Rectes i macos perquè seran els de la nansa, que si hi ha algun nus i això, llavors la nansa fa mal a les mans. I ara ja aniré posant els vímets, que seran els muntants. Van comptats. Totes aquestes peces de cistelleria van sempre amb 18 muntants. Com que els vímets van comptats, això que hi poso ara és per acabar d'omplir el cul. Aquestes esberles és perquè al final el cul em quedi ben ple i hi hagin els vímets que toca. I ho vaig fent una mica a cada banda perquè si no se'm mou cap a una banda i no pot ser. Perquè llavors els primers de la nansa, si se'm mouen del mig, em quedarien desplaçats i la nansa quedaria a un costat. Posarem una altra esberla. I els muntants són de 2 vímets, per tant n'hi poso 4, 2 a cada banda. Al final, això és el cul de la cistella, la base, el cul de la cistella, que es pot fer de diferents maneres, perquè molts cistellers ho fan de diferents maneres, però el resultat sempre és el mateix. Aquests vímets creuats amb aquests que van de llarg i creuem els altres. I té un nom que després de tants anys encara em sembla curiós, diu cul de queixal. Vigilar els gruixos. Molt bé, ja està plena. Ara la girarem del revés i li tallarem tot el que sobra. I ara tirarem aquells vímets que havia dit de muntants, això són els muntants, i s'han de repartir bé. Els de l'altra banda. Molt bé.
Tenim la gàbia, d'això en diem la gàbia. La lligarem. Tornarem a tallar el que sobra. Ja la tenim a punt per fer el rivet. El rivet ho fem amb 3 vímets al punxó, que és una eina que es fa servir sovint. Quan no tens puesto hi poses el punxó. Aquí els 4 de la nansa van junts perquè ha de ser reforçada. Aquí ja se'n va primant el vímet, llavors n'hi afegeixo un altre. Un a cada un. I més ben posat. Aquest vímet que estic fet servir ara per aquí al rivet se'n diu el colatxo. El colatxo és el vímet que és tort, que s'ha trencat, el que sobra d'esporgar o de podar la cistella quan està acabada. Tot això va molt bé perquè es va posant aquí en el rivet i fa gruix. I ara de 3, fèiem 3 ramals, convertim en 2 i última passada. El rivet ja està, la posarem plana amb el genoll, no balla. Farem un tall a la canya i la partirem en 4 trossos i agafarem l'esberlador. I ara l'acabarem de partir. Ens agafarem 2 vímets, també els tallarem la punta i els esberlarem. Aquí el vímet ho farem amb 3, per la punta del vímet. Doncs ara, amb l'esberla de vímet, començarem de teixir. I ho fem amb una esberla a cada banda. Acabat el vímet, ara hi comencem de posar la canya, l'esberla de canya. El cisteller que m'havia ensenyat deia que la canya no se li havia de deixar tocar la punta terra. Sempre havia d'anar d'una banda a l'altra. I s'ha de fer amb dugues perquè vagi compensant a dintre i a fora dels muntants.
Doncs ara posarem les costelles, que és el que li dona força a la cistella. Van clavades de dalt a baix en el rivet de baix. S'han de polir una mica els nusos perquè entri bé. Ja hi ha les canyes entrades. Les acabarem d'entrar amb la canal. I afegirem, per començar, 6 vímets. I aquesta vora se'n diu vora cargolada de 3 ramals. Col·locarem un aquí, un altre aquí, un altre. Un, dos, i el tercer. Fan els vímets i els muntants i cargolant. Anem emportant tots els vímets, menys aquests que he deixat, que seran els de la nansa. Agafarem la canal, que és aquesta eina que ens ajuda a fer passar els vímets per cosir al final de la vora allà on hem començat. Primer mirarem a veure si els vímets ens han quedat centrats. Sembla que són cap una mica a l'esquerra. Posarem la nansa una mica desviada. Vale. Els passarem tots cap a la banda esquerra. Això és una nansa amb ànima. El vímet gruixut li fa d'ànima i els altres, els vímets que hem començat a la cistella, són els que la vestiran. Ja la tenim vestida, tornem a agafar la canal i la cosirem aquí a la vora. Molt bé, doncs ja la tindrem. L'adreçarem una mica i li tallarem tot el que li sobra.